Per a cada festa hi ha un dolç típic i a la castanyada és el torn dels panellets. N'hi ha per a tots els gustos, de xocolata, cafè, pinyons, ametlles, maduixa i un llarg etc. El dissabte les pastisseries els tenien tots a punt perquè no em faltés a cap taula. Se'ls faig totes, totes les tradicions, totes les que fem a casa. M'agraden molt i sobretot si és dolça encara millor. Venim d'hospitalet, d'excursió, i no han dit que eren molt bons els panellers i ens hem entrat a comprar i hem comprat. I té molt bona pinta i molt buenos. Mica en mica, les pastisseries noten com es comencen a recuperar les vendes. Potser aquest any es nota una miqueta més de feina. Però, esclar, la gent tampoc compra massa, compra poquet. Eh? Les possibilitats de la gent són justetes. I és que per acompanyar les castanyes, res millor que una mica de moscatell i uns bons panellets.